dic Francesc Giral i represento a la City Protocol Society. Avui els parlaré, faré una descripció, un camí, un recorregut d'allò que fem a la City Protocol partint del concepte de territori intel·ligent i com construir millors ciutats en millors territoris. La primera pregunta que ens podríem fer, ja que tractem el tema de territoris intel·ligents, perdoni, però és que el mando no acaba de... El primer que els faré serà descriure-los què és la City Protocol Society. Nosaltres som una comunitat de pràctica, estem incorporats a Califòrnia, la presidència actual és a la ciutat de Dublín i el secretariat l'acull la Generalitat de Catalunya. Som una associació sense ànim de lucre, formada per ciutats, empreses, centres de recerca i universitats i ONGs, que té la finalitat de desenvolupar protocols de ciutats. Partim de la pràctica. La pràctica vol dir aprendre del que hi ha a les ciutats i regions. Això del canvi de sistemes operatius és un desastre. A la societat digital i les coses no són massa interoperables, com poden veure. Aprenem, desenvolupem els protocols, dels protocols compartim la informació, la implementem i aleshores tornem a la pràctica. Per tant, és un cicle que fem des de la Task Force, amb un procés de baix a dalt, o comentat per ciutats amb un procés de dalt cap a baix. Territori. Què és un territori? Bé, aquí tenim Catalunya, una escala de 67 quilòmetres. Catalunya té aproximadament 7,5 milions d'habitants i estaríem d'acord en que podríem considerar-ho un territori. Després tenim com a exemple Holanda, també a escala, 17 milions d'habitants, és un estat, podríem considerar-ho també regió, una extensió comparable a la de Catalunya, però aproximadament 2 vegades i mitja el nombre d'habitants. I finalment agafem la gran zona de Los Angeles, 19 milions d'habitants, una mica menys d'extensió, i bé, podríem dir que això són 3 exemples de territoris. Les pauses és perquè tot va amb retard, no? Aquests territoris, què tenen en comú? Tenen en comú una anatomia que va ser postulada per les ciutats, però que és totalment aplicable perquè és escalable a territoris. Un territori és un ecosistema policèntric, en el sentit que té una distribució en poblacions per tot el territori, per tant té policentricitat d'habitants, té una estructura que sustenta aquest ecosistema, té uns certs vius, flora i fauna, en el cas dels humans ens organitzem en societat, i després unes interaccions. En l'estructura hi ha el medi ambient, que evidentment engloba l'ambient de totes les ciutats i de tots els espais entre ciutats, entre nuclis habitats. Tenim 6 infraestructures, la de comunicació, aigua, energia, matèria, la xarxa de mobilitat i la infraestructura verda. A la societat tenim els ciutadans i el govern, ciutadans que viuen, persones, famílies, organitzacions, negocis i visitants. I després tenim les interaccions, les funcions, l'economia, la cultura i la informació. I quan parlem de digital ens centrem bàsicament en la informació. Però un territori, a part de les connexions d'informació, a part de les connexions de mobilitat, té una cultura en comú i aquest és un element que diferencia també els territoris. Per avaluar o per saber si un territori quin estat de desenvolupament té, generalment es decideix definir una sèrie d'indicadors o descriptors o índexos. Aleshores, bé, quan
es fa un govern d'una ciutat, sigui digital o no, un es fa preguntes. I la pregunta és, vull que el territori, la ciutat sigui autosuficient, quin nivell de mobilitat volem tenir, que el territori i la ciutat siguin resilients, com atraurem talent, com atraurem inversions, volem un territori on hi hagi equitat, on hi hagi cohesió social, quina prioritat té aquest element, volem un territori que hi hagi oportunitats per a tothom, perquè les ciutats són centres d'oportunitats, la gent va a les ciutats entre moltes raons perquè és on hi ha la majoria d'oportunitats, almenys hi havia abans, ara ja en alguns indrets això podríem posar-ho en dubte, atracció i generació d'emprenedoria i després volem uns entorns que hi hagi benestar i qualitat de vida. Per les ciutats es van desenvolupar una sèrie d'indicadors per cada un dels elements de l'anatomia que es poden resumir amb 100 indicadors ISO i 96 indicadors de la CPS. Com poden veure, estan repartits aquests indicadors per tota l'anatomia de ciutat o l'anatomia de territori. Els indicadors core centrals són aquells que corresponen a dos dels elements que voldríem prioritzar en el nostre territori. Talent, inversions, resiliència, autosuficiència, etc. I els que suporten són els que només toquen un aspecte d'aquests 9 elements que els he llistat a l'esquerra. Bé, per territoris aquests indicadors són aplicables, però en necessitarem d'altres, perquè el territori té zones agrícoles, espais naturals, embassaments, una mobilitat que hauria de ser integrada, encara que a vegades no és, i té bastantes deficiències. Per tant, quan parlem de territori, un dels objectius que ens fixem a la City Protocol Society és harmonitzar els espais de col·laboració, perquè un territori es caracteritza bàsicament no solament per la seva cultura comuna, sinó perquè els elements que hi viuen, les persones i les organitzacions de persones, les ciutats, col·laboren. Col·laboren econòmicament, culturalment, artísticament, etc. Per tant, parlaríem de tecnologia i governança intel·ligents. Intel·ligents no necessàriament vol dir un desenvolupament digitals, vol dir fer coses que serveixin a la ciutadania, fer coses intel·ligents, coses que siguin útils i que utilitzin els mínims recursos per aconseguir-los. Per tant, compartir solucions que han de ser escalables, perquè si no són escalables no anem enlloc, no les podrem aplicar en tot el territori, i ens volem aprofitar de l'economia d'escala, de manera que no estiguem sols, indistintament de la grandària de les ciutats o dels nuclis urbans, a l'hora d'aplicar-los. Si mirem les interaccions de les tecnologies d'informació de la comunicació, veurem que al primer nivell tenim informació, ens connectem i tenim informació, i compartim informació. Ja que estem parlant d'harmonitzar un espai de col·laboració, parlem de compartir. En el segon nivell, ens comuniquem, anem un pas més enllà de connectar i creem coneixement. El coneixement no es transmet, es crea, és constructivista, viatget, però si no comuniquem, si no interactuem, si no pensem, no generarem coneixement ni individual ni col·lectiu, ni en xarxa ni individual. I finalment tenim el nivell de col·laborar, que és la darrera capa de la ceba col·laborativa que proposem, i per això necessitem generar pensament, consciència d'espècie i, evidentment, establir els vincles necessaris per assolir els reptes que com a comunitat, com a societat dintre d'aquest territori ens hem proposat. Si tenim la ciutadania en el centre, aquesta col·laboració que proposem va més enllà de les ciutats, ocupa els territoris, és multifuncional, multiescala, com els acabo de dir, i nosaltres proposem crear capítols locals, que a més de les ciutats individuals que formen la societat i que col·laboren, puguin estructurar-se localment. I quins avantatges té organitzar la societat regionalment, el govern digital, les societats digitals?
En primer lloc, perquè el que mana és el mercat estira, demanda allò que necessita. No són els generadors de tecnologia els que empenyen la solució, sinó que és market pool, és el mercat que l'estira, són els ciutadans, les necessitats que tenen els governs de generar servei pels ciutadans, els que estiren la demanda. Permet compartir innovacions. Té massa crítica, és a dir, no parlem de 100.000, 1 milió d'habitants, parlem de 100 milions i mig, de 17, de 14 i mig, etc. És a dir, que allà el mercat potencial d'usuaris és gran, podem especialitzar-nos, per tant tenir una avantatge competitiva, podem fer pilots i podem coordinar les polítiques que volem implementar, posar en marxa, perquè aquest desplegament digital es faci coherent i assoleixi els objectius de servir a la ciutadania. Deixi'm que els digui en aquest moment que si vostès observen allò que en l'àmbit digital funciona, se n'adonaran que funciona. Allò que els individus fem funcionar. És a dir, que comprem amb els nostres recursos, paguem les connexions amb els nostres recursos, consumim l'energia que paguem l'energia, la consumim, i per tant encara estem en el nivell de que allò que està centrat en l'usuari final, en l'economia digital, funciona, però quan comencem a escalar veiem que les coses no rutllen de la manera que haurien de rutllar. Molt bé, dit això, per què existeixen les ciutats? Govern vol dir decidir què es fa i qui ho fa. Gestionar vol dir com es fa, però el govern és què es fa i qui ho fa. I si volem servir els ciutadans, la primera cosa que hem de decidir quan governem és cobrir les necessitats bàsiques. Índexs de pobresa, no parlarem de Barcelona, parlem per exemple de Toronto. La capital d'Ontario, un país Canadà, un país desenvolupat, han declarat que tenen un 25% de pobresa. Per tant, les necessitats bàsiques, fisiològiques, alimentació, aigua, descans, refugi, etc., que teníem, moltes vegades no queden cobertes. Una quarta part de la població de ciutats en països molt avançats socialment no estan cobertes. El segon nivell és la seguretat. Si mirem les muralles de les ciutats antigues, doncs veurem que això era una preocupació i ho segueix sent, ara en un altre nivell, parlem de ciberseguretat. Evidentment la protecció personal, salut, béns, feina, finances, és important la seguretat. La tercera necessitat seria social. Som entitats, som sers socials, necessitem afecció, sentiment de pertinença, i això les ciutats, els nuclis urbans, allà on vivim, ens haurien de poder cobrir aquesta necessitat. I després, si arribo a saber, no l'hagués animat. Tenim autoestima, necessitem autoestima, hem de generar aquesta autoestima, ser conscients d'aquelles habilitats, talents que tenim com a individus i com a societat. Bé, fins a arribar finalment a la transcendència. Necessitats cognitives, les ciutats ofereixen possibilitats de formació, d'innovació i de creació. L'estètica, l'oblidem normalment, parlem a vegades d'ètica, però ens n'oblidem que l'ètica va lligada a l'estètica, és important. L'estètica a les ciutats, l'escala humana, ens hem de sentir ben acompanyats, hem de tenir una satisfacció sensorial, un equilibri, una bellesa, la forma. Després tenim temes existencials, com ens autorealitzem, els talents, les decisions, capacitat per decidir. És un element essencial per tenir ciutadans feliços. Si no podem decidir... Vostès ara es preguntaran què té a veure això amb el digital. La tecnologia ha de fer que això sigui més, fer-ho millor, però hi ha unes necessitats que són essencials i inherents a la nostra estructura, que bé, la digitalització ajuda, però que no genera. I finalment transcendir, ajudar els altres. Això que ara tant necessitem quan tenim aquests moviments de persones que fugen de la guerra, doncs la necessitat de transcendir i d'ajudar els altres. Per prendre decisions digitals, govern digital, cal que cada ciutat i territori tingui en compte el context. El context és tan important com el producte, com el tema. Hem de saber la nostra història, el nostre patrimoni, hem de saber en quin context territorial i global ens trobem, en qui hem de col·laborar,
col·laborar amb altres a nivell regional i internacional. És necessari. Les ciutats aïllades no poden evolucionar. En segon lloc, hem de tenir en compte que els territoris i les ciutats són complexes i adaptables. I la complexitat està íntimament lligada a les interaccions socials. I les interaccions socials estan lligades als serveis i com ocupem l'espai públic, a les oportunitats d'innovació, de creativitat i de coneixement. Si no, els sistemes es relaxen, els sistemes complexes, i moren. Les interaccions socials són molt importants en una ciutat i en un territori. Després tenim l'urbanització i els usos del sòl. És important adonar-se que les ciutats i els territoris, les ciutats sobretot, són el resultat de l'urbanització. Cal tenir una visió, un lideratge visionari de què volem aconseguir, cap on volem anar, optimitzar l'ús del sòl, generar espais en què hi hagi mixicitat d'usos, que allà on vivim, treballem, comprem, ens divertim, ens eduquem, sigui d'una dimensió humana, que no ens haguem de desplaçar a grans distàncies, zones habitades, espais construïts compactes. Barcelona, Catalunya en aquest sentit té sort. Espais públics, que són els atractors estranys dels sistemes amb dinàmica no lineal, és allà on les persones es troben. Esclar, podríem dir, els espais públics han de ser connectats, accessibles, d'escala humana. Volem els espais públics ocupats per cotxes privats? I ens podríem començar a fer preguntes, no? Moltes. Hi ha moltes respostes, hi ha moltes preguntes, i per cada pregunta hi ha infinitat de respostes en funció de les creences, la ideologia, la història i la trajectòria de cadascú. Però són preguntes pertinents. Després la mobilitat. La mobilitat ha de ser multimodal, ha de ser integrada, ha de ser verda, àgil, resilient, equitativa. Verda, perquè estem contaminant brutalment l'aire i arribarà un moment que haurem de prendre decisions. Els espais verds, la infraestructura verda, la biodiversitat, la salut ambiental dels nostres hàbitats verds de les ciutats i dels territoris. Fonamental. El metabolisme, aquí parlaríem de circularitat, d'estils de vida, de consum, quin tipus de societat volem, quin estil de vida volem, el cicle de l'aigua, el cicle de l'energia, la petjada de carboni, la petjada de l'aigua, de la font dels recursos, aquells recursos que agafem, i el dipòsit final dels residus o les emissions que produïm. Bé, la tecnologia de la informació i la comunicació, infraestructures de comunicació i el flux d'informació són fonamentals. I després, un territori o una ciutat que no utilitza les TIC no està present en el món. És a dir, que si volem estar present hem d'utilitzar les tecnologies digitals, si no actualment no estaríem presents. Cohesió social, generació de riquesa, distribució de riquesa, equitat, oportunitats per a tothom, viure segur, és a dir, que la gent tingui una seguretat en el viure, que no hi hagi violència, etc. I finalment la governança. La governança, jo ho resumiré dient que hem de tenir tendència a fer uns sistemes polítics oberts on els ciutadans, la ciutadania pugui decidir participar activament en les decisions dels territoris i de les ciutats. Tenim la tecnologia per fer-ho, és només la voluntat política de dur-ho a terme. 10 components. Quasi estic... Escolta'm, podries carregar-me la presentació? M'escoltes, el de la sala? És que si no m'allargaré moltíssim. Em pots carregar l'altra presentació que no està animada? Perquè és que això és horrorós. Què fa la CPS? Primer hem fet protocols fundacionals, aniré apretant, així ja aniré passant-ho tot. L'anatomia de la ciutat i una ontologia de ciutat, que és una ISO, els indicadors que els he ensenyat. Després promocionem una plataforma oberta de sensors implementada a Barcelona i per la Diputació de Barcelona basada en Sentilo, multiusuari, un protocol, una guia de mobilitat sostenible i després una guia de com assolir el benestar i la qualitat de vida a les nostres poblacions. Per tant, és necessari, per gestionar, processar tota aquesta informació i decidir, cal comprendre i mesurar, que són els protocols de la part de dalt, i després aprovar polítiques guiades per
per exemple, mobilitat sostenible, com assolir ciutats amb benestar i qualitat de vida. Sí? El tècnic, és que aniré fent així, semblaré que ja farem una obra de teatre. Bé, de projectes, tenim actualment 3 projectes, un projecte de mobilitat internacional, que estarà centrat en uns quantes ciutats que desenvoluparan projectes que tenen en marxa i tindran satèl·lits d'altres ciutats que prendran i territoris d'aquestes experiències in situ, o sigui que serà un procés dinàmic i actiu. Un altre, més enllà de la licitació, de contractació i aprovisionament, les ciutats tenen grans dificultats a l'hora de licitar serveis, d'externalitzar, de contractar, d'involucrar les startups en el model d'emprenedoria de la ciutat i d'innovació. I finalment, el capítol català, que s'ha anat gairebé a la part baixa, ha desaparegut, que és una prova de concepte de com organitzar les regions. La següent, si us plau. La proposta número 1 que tenim, i aniré ràpid ja perquè m'he entretingut molt, és proposem per aglutinar, per generar aquest capítol català, perquè hi hagi col·laboració, perquè les dades siguin útils, federar els portals de dades obertes. Què vol dir federar? Federar vol dir tots els portals de dades obertes els interconnectarem, seran nodes, que actuaran com un únic repositori. De manera que quan fem una crida per cercar informació, la farem per tot a la Federació de Portals Oberts. Siguin Barcelona, siguin Cambrils, siguin Reus, sigui Terrassa, sigui Sabadell, sigui Granollers, sigui on sigui, Mataró, sigui on sigui. Per tant, següent, si us plau. Tenim Societat de la Informació en dades accessibles. És important. Accessibles tant internament per l'administració com per la ciutadania. Volem assegurar la transparència i el flux d'informació que abans els he esmentat, en l'anatomia, la capa d'informació. Voldríem connectar l'economia digital amb les dades obertes. Això encara no s'ha produït. Encara falta per demostrar que obrir dades hagi generat un increment de l'economia digital significatiu. No s'ha produït. I per tant, si no s'ha produït, hem d'intentar posar en valor aquest actiu que tenen les ciutats, que són la informació de les seves dades. Següent, si us plau. Hi ha dades massives, dades de govern obert i dades obertes que es van interactuant. Són 6 espais d'interacció en què s'ajunten, si de cas ja deixaré la presentació en PDF i s'ho miren. Següent, si us plau. Aleshores, per posar en valor les dades calen uns repositoris de dades que ens permetin trobar tota la informació i poder implementar unes pràctiques estandarditzades, que tothom utilitzi els mateixos protocols, els mateixos estàndards per accedir i utilitzar aquesta informació. I una manera de fer-ho és federant totes les dades i, per posar-ho en marxa, identificant una temàtica que pugui interessar, en aquest cas, a tot Catalunya, que pugui ser el medi ambient, pot ser el turisme, centrar-nos en una temàtica, no dispersar-nos, i aleshores demostrar que aquesta federació és útil i que les empreses que es creïn puguin agafar totes les dades del territori català, de manera que les aplicacions siguin per tot el territori. Hi ha 2 tipus de repositori. La City Protocol Society és agnòstica, és a dir, que creiem que ha d'haver-hi privat i públic, però nosaltres promocionem codis oberts. I per tant, el desenvolupament que hem fet de federació de portals, amb les APIs i els plugins i tot, està basat en SECAN. Hi ha altres repositoris al núvol privat, que està gestionat per empreses, com són el Sòcrata, el Junar, etc. Següent, si us plau. I de fet a Catalunya hi ha de tot. Hi ha ciutats que han optat per Sòcrata, hi ha ciutats que han optat per SECAN, hi ha altres que encara no han optat per res i que esperem que ho facin ben obert i que sigui codi obert. Codi obert, algú pot dir, els codis oberts els utilitzen els que no tenen recursos. No. Els codis oberts, bé, de fet els utilitzen aquells que tenen recursos de suport a les tecnologies de la informació i la comunicació, perquè cal també programar una mica, cal una mica tenir recursos informàtics. La Unió Europea té SECAN, Londres, Amsterdam, Berlín, és a dir, que no estem parlant, no és poca cosa. Barcelona ha tret un concurs, no sé finalment si han fet SECAN o Sòcrata, però ja ho preguntaré. Característiques: fàcil d'implementar, utilitzar i mantenir. En una societat com la nostra, que mantenim poc, això és important. Pot gestionar molt bé les metadades, té funcionalitats bàsiques de visualització
i analítiques, té un accés orientat als diferents tipus d'usuaris, administradors, editors, analistes, etc. APIs i plugins que han desenvolupat per accedir a funcionalitats SECAN, una estructura federada mitjançant TCAT, que Espanya l'ha adoptat també com a estàndard. És extensible i adaptable. Següent, sisplau. Bé, aleshores passem de la ciutat intel·ligent a la regió país intel·ligent. Per què? Perquè els contorns municipals són permeables, són porosos. Hi ha problemàtiques, només cal veure la mobilitat, que no es poden gestionar només des d'una perspectiva de ciutat, inclús d'àrea metropolitana. S'han de gestionar com a tot el territori. Limitació de recursos, els recursos són limitats, per tant, si els compartim arribarem molt més lluny. Economia d'escala amb tota la granularitat de poblacions, perquè les poblacions de 20.000 o de 10.000 o de 500 habitants no han de tenir les mateixes oportunitats, connectivitat, flux d'informació que Barcelona. Doncs és possible, la granularitat entre el capítol ha de ser un fet. Podem harmonitzar l'acció política, tenim els municipis, tenim les demarcacions provincials, les diputacions que tenen competències directes municipals, tenim la Generalitat que en té d'altres, per tant el pacte per la societat digital que s'ha signat entre la Generalitat, les diputacions, etc., ja ajuda, ja va en aquest sentit de promocionar el capítol català i per això la Generalitat el suporta, perquè s'ha orientat i s'ha alineat aquesta política internacional amb la política de Catalunya. Volem promoure l'economia digital, a veure si ens en sortim, de lo local a lo regional a lo global i viceversa. El capítol és una escala intermèdia que té recursos, més que les ciutats individuals, i el que fem aquí a Catalunya servirà per a altres regions. La següent, sisplau. I aleshores ens podem imaginar un mapa de Catalunya. Següent, sisplau. Amb què, bé, hi ha alguna ciutat que té Sòcrata, no l'he posat, perquè seria fer propaganda d'un, ja he dit el nom, d'algú més privat, però bé, és el que ens estem imaginant. Nosaltres ens enllaçarem i promocionarem el que convingui, és a dir, que no marginarem absolutament a ningú. Som inclusius, col·laboratius, públic, obert, però també privat, si és necessari, aniguar els núvols, el que sigui necessari. Següent. Bé, aleshores, agafant la taxonomia de l'antologia i de l'anatomia de ciutat, s'estructuren les bases de dades, els repositoris s'organitzen d'acord amb l'anatomia, la notació de tots es fa segons l'ontologia de ciutat que s'ha publicat, els arxius OWL, dades relacionades amb indicadors i lligar els indicadors i les dades amb els sensors, de manera que aquest primer nivell de flux d'informació queda ben establert i ben estructurat i escalable, i podem arribar, següent, sisplau, a relacionar-nos en el món. Tenim un repositori, per exemple, el repositori de dades obertes de Reus. Per què esmentem Reus? Perquè ets a Tarragona. Bueno, hi ha molta rivalitat entre Tarragona i Reus. Jo vaig néixer a Barcelona, per tant em sento una mica aquestes lluites entre germans no les acabo d'entendre massa bé. Però Reus ha sigut la primera ciutat que ha adoptat els protocols de la CPS. És curiós. I no en formava part. Això és interessant. Aleshores el capítol català, a CPS Europa, que poden ser altres capítols i ciutats, i finalment totes les dades obertes CPS que són globals. I aleshores tindrem en aquest moment dues organitzacions, el capítol català i CPS Europa, en què, això encara no està fet públic, es poden fer queries o crides i passar per totes les dades. La següent, sisplau. Bé, analítiques integrades amb SECAN, tot és programable, obert, es pot fer de tot. En notebook, següent, sisplau. L'analítica de dades es fa en notebooks, és molt simple, es té tot en mà, la introducció de dades, no cal mobilitzar grans recursos, es pot fer tot des d'un núvol, Thin Client, és senzill, això no és el problema és decidir què volem ser. El que més, això és senzill, la tecnologia és senzilla, la tenim tota i més que suficient per fer això i 1000 vegades més. Següent, sisplau. També podem llançar menes externes. Següent, sisplau. I després tenim la proposta número 2, que la Diputació ja ho està fent, que és una plataforma oberta i multiusuari de sensors basada en Sentilo. La propera, sisplau. M'he passat un munt. Aquí tenen Barcelona, la Brossa, trenca totes les sitges, tots els sistemes verticals, catàlegs de sensors, interoperabilitat,
interfícies amb traducció de protocols, de deslligar les aplicacions dels sensors, protegir els usuaris privats que puguin accedir a tot per protegir la seva propietat intel·lectual, etc. Següent, si us plau. Dos exemples. Reus té implementat Sentilo, té implementat el portal d'acord amb la CPS, i Barcelona mesures de soroll. Això és medi ambient, partícules, NOx, etc. I a l'esquerra, Barcelona, índexos de soroll. Següent, si us plau. Recomanacions. Bé, probablement molts de vostès han arribat a aquestes conclusions, però caldria compartir-les. La primera és que cal començar pels reptes. Quina visió tenim per la nostra ciutat? Quins reptes afrontem? Reptes encara que no tinguem una visió. Quins reptes tenim ara, en aquest moment? Pobresa, el que sigui. I no per la tecnologia. Quan s'ha fet al revés, hi ha hagut problemes polítics importants. Informar sobre els avantatges o valors de la tecnologia. I pot ser múltiple. La tecnologia pot ajudar a fer les coses millor, pot fer-les més econòmiques, més ràpides, el valor que sigui, però s'ha de dir, s'ha de justificar, s'ha d'explicar. La tecnologia per ella mateixa no és res. Ha d'afegir valor. Tercer, no s'ha de començar de zero, no podem reinventar la roda cada vegada. Inspirem-nos en el que fan els altres, o el que han fet els altres quan tenen els mateixos reptes. Deixem que la ciutadania participi en la presa de decisions. Quina por tenim? Que hi ha hagut fracassos quan s'ha fet, que no ha funcionat? Bé, doncs tot s'aprèn. I després hem de procurar que no creem una altra discriminació digital a les capes més vulnerables, perquè aleshores no progressarem. O el progrés és de tots en la societat o no anirem bé. Següent, o no anirem tot el bé que podríem anar. Col·laboració vol dir agraïment a totes les persones que en els 6 protocols que els he ensenyat han participat de manera activa. Aquí tenen un llistat, com que els hi deixaré el PDF, podran mirar i si han participat s'hi trobaran, si han participat i no s'hi troben, diguin-ho i els hi posarem, perquè sempre es poden cometre errades. Següent, si us plau. Aquí tenen la pàgina web, poden contactar i contribuir en el secretariat, identifiquem les millors pràctiques, desenvolupem protocols i potenciem la col·laboració. I finalment, la darrera, intentem inspirar. És molt difícil. Les persones col·laborem, les ciutats els hi costa molt més. Però com que el futur és aquest, no deixarem d'insistir. Moltes gràcies.